Benvinguts i benvingudes a aquesta entrevista amb la Joana Frigoler. La Joana és psicòloga, coach, conferenciant i autora del llibre Posa llum a la teva vida. Avui ens parlarà de les emocions, de les relacions i de com podem viure la vida que volem. Benvinguda, Joana. Hola, Alba. Gràcies per Hola. convidar-me. Gràcies a tu pel teu temps. T'he presentat una mica d'una manera formal, però explica'ns qui és la Joana i què et va portar a fer el que estàs fent. Ui, és un camí llarg, perquè t'hi vas trobant. Si a mi fa 15 anys em haguessis dit que estaria fent això, doncs, no sé, segurament no m'ho hagués cregut. He fet un llarg recorregut i vaig començar amb recursos humans i a les empreses i mirar de motivar els treballadors i al final vas fent un recorregut i cada vegada anem més endintre, no? En lloc de parlar només dels conflictes i de les relacions i de la negociació i de parlar en públic, doncs dius, no, hi ha alguna cosa més aquí, hem d'anar una mica més a fons. I sobretot, el que m'ha ajudat a arribar aquí és donar-me en compte que el que te fas a la feina és el mateix que te passa a casa. I que aquesta distinció, que a vegades fa el coaching, a més, el coaching fa aquesta distinció, diu, no, és que és professional, i només hem de mirar els objectius i de mirar l'assertivitat i que siguin més assertius i que sàpiguen negociar. No, tot això ho hem après a casa a la infància i, per tant, mira, com més temps passa, més temps veig que el cos, els neurotransmissors, les vibracions, les creences tenen un gran pes dintre de tota la vida i, per tant, també de la feina. I aquí estem. Sí, et refereixes a que els nostres conflictes en la nostra vida personal són els mateixos que podem tenir a la feina? Sí, de fet tenim patrons de comportament, maneres de demanar, maneres d'oferir, maneres de prendre'ns les coses quan les coses no van com ens pensàvem. Hi ha gent que tendeix més a posar-se de víctima, hi ha gent que tendeix a posar-se més depre, més neures, hi ha gent que s'enfada per res. Doncs tot això és el mateix que fas a la feina, no hi ha diferència. Per tant, és el nostre patró. Llavors, cadascú té el seu. I jo sempre dic que tinguis el patró que tinguis, alguna cosa hauràs d'aprendre. Si ets molt decidit i molt tirat endavant i molt impetuós, doncs a vegades te passaràs de rosca i llavors aniràs amb massa empenta on t'hagis d'anar. Si ets una persona molt discreta, molt cautelosa, molt analista, molt reflexiva, hauràs d'aprendre a passar a l'acció, perquè si no et quedes encallat amb qualsevol decisió que has de prendre. Si ets una persona molt afable, carinyosa, amable, molt generosa, que t'encanten les relacions amb els altres i molt amorosa, també hauràs d'aprendre a posar límits, perquè si no, a vegades també et pujaran a cavall. Per tant, és una mirada positiva des d'aquest punt de vista, de dir, estàs bé on estàs, però i a partir d'aquí, esclar, amb la quantitat de gent, per la meva professió, que veig al llarg de la setmana i que veig al llarg del temps, doncs, tots estem bé i tots tenim temes pendents. Aquesta és una mirada que també m'ajuda a afrontar el dia a dia, perquè quasi no seria molt difícil. No pot ser que a vegades també ens comportem molt diferent, però a casa, en un entorn de confiança, de cara en fora o a la feina? Sí, això fa referència a una cosa important que està bé que ho treguis, que és l'autenticitat. Fins a quin punt, en el nostre rol professional o a fora, som autèntics. Aleshores, què passa? Que quan hi ha coses, diguem que a nivell personal no les tens resoltes, per exemple, tu no ets assertiu, pot ser, una persona que no és assertiva, i a casa què fa? Doncs mira, pot 4 bronques i jo què sé, diu el que li sembla, i esclar, fora no ho pot fer, això, Aleshores, sí que ens comportem de manera diferent, però en tot cas el camí que hem de fer és cap a l'autenticitat, és a dir, que no m'he d'amagar de res, entre cometes, perquè jo, per exemple, quan jutjo molt amb una persona i penso que aquesta persona és estúpida, aquesta persona no en té ni idea, esclar, això no ho puc dir. Però és que és aquest judici el que t'està impedint poder ser autèntic. En tot cas, no t'agrada el que fa, que això és molt diferent. Llavors, quan aprens això, de fet, la gent demana gent més autèntica. Tant tu com jo estem en professions que la gent vol gent autèntica, no vol una persona que vol aparentar una cosa que no és. Aleshores, hi ha professions
que faciliten molt més o que es donen molt més peu a una manca d'autenticitat i a voler aparentar un rol que no realment és el que no ets. I tota la societat també, les notícies van molt per aquí, no? Quan hi ha gent que ens defrauda o que ens decep, doncs, bueno, no ens agrada, no? Perquè veiem que, bueno, ser autèntic no vol dir tota la veritat, de tot el que me ve al cap. Ser autèntic vol dir que el que jo estic dient, l'altre percep que això ho dius des del cor i que realment t'ho creus així, però no vol dir que hagis d'explicar totes les teves intimitats. Això són els sincericides, que dic jo sempre. Que diuen tots els judicis tal com els hi venen al cap, no? I sense filtrar ni sense pensar si allò porta valor o no aporta valor. Llavors dius que jo dic la veritat. Bueno, però dius judicis, la teva manera de veure les coses. Potser allò no serveix per res, només per tu descarregar-te. Ara que treus el tema dels judicis, fa poc vaig sentir que la nostra ment està programada per emetre judicis. Què opines dels judicis i com ens ajuden i com no? Bueno, jo això que la ment està programada no m'agrada gens, no? Perquè la nostra ment és molt més sàvia que qualsevol ordinador, almenys de moment, no? Però en tot cas sí que és cert que nosaltres hem d'emetre judicis, perquè si no la vida seria molt complicada. Els judicis que són? Doncs en base a determinats fets, a determinades experiències que jo tinc, me faig un criteri, no? I dic, bueno, les coses són així, els homes són així, l'hivern és així, la muntanya és no sé de quina manera i les pomes tenen aquest gust, jo què sé, no? O el meu fill és així o la meva parella és així. Això què em permet moltes vegades? Home, doncs no haver de decidir un piló de coses cada dia, no? En base a aquests criteris jo ja funciono, ja sé que quan arriba l'hivern en general, doncs m'he d'abrigar, una cosa tan nímia com això. El que passa és que moltes vegades no ens en donem compte que nosaltres fem judicis en base a determinats fets. Si tu, per exemple, jo què sé, hi ha una persona que, no sé, els primers dies que us coneixeu doncs no te saludes, és antipàtica, no? Bueno, això és un judici, tu te l'has fet tu en base a el que tu has vist i amb el que tu has pogut comprovar, però potser aquí et falta informació. Aleshores, jo sempre dic que si els judicis són positius, jutja tant com vulguis, no? Si ets guapa, que si ets fantàstica, si ets bona persona, si ets bona professional, no passarà res per això. Si tu els fas judicis positius a la teva filla, bueno, fantàstic, això l'ajuda a fer-se un autoconcepte, tot i que a vegades també posem càrregues, quan li anem dient ets molt responsable, ets molt trempada, ets molt... Bueno, llavors aquí a vegades ens complica. Això també ens complica la vida. Però el que està clar és que els judicis negatius són els que hem d'afinar, no? Aquests són els que provoquen, els que jo veig que provoquen més sofriment. Tot i que també, els que te deia també, però és a dir, no ets desordenat, no ets inútil, no ets gandul, no ets... No, en tot cas, fas coses que a mi no m'agraden. Llavors, aprendre a distingir el que són les persones o el que a mi no m'agrada és fonamental en les relacions. Perquè les persones no han vingut a ser a la vida tal com tu voldries que fossin. En tot cas, des d'aquesta honestitat és on seria més fàcil construir converses de valor, que dic jo sempre, o constructives, com dic sempre. Sempre parlar del que fa i de com això em pot afectar a mi, però mai del que és. No m'agrada, a mi m'ha molestat, a mi m'ha sabut greu, no? Pots dir, tu ets un mal educat o tu ets un egoista. No, a mi em va saber greu perquè vas fer no sé què i no vas comptar amb mi. Vale, d'acord, però jo m'apropio d'aquest sentiment. No estic sempre culpant a l'altre, no? A partir d'aquí, els judicis són... Els judicis es transmeten, a més, en generacions. És a dir, per què hi ha famílies a vegades que potser, doncs, jo què sé, potser amb la part de la família del pare, doncs no m'hi faig. No, els avis no els veia mai. No té molta importància tot això, no? No, els meus avis no. En canvi, els meus avis per part de la meva mare eren molt dolços i molt macos. Bueno, és que no hi anaves mai perquè la teva mare no s'entenia. Perquè hi havia allà un piló de judicis i tu t'has fet un judici dels teus avis que no és cert, no? Llavors, hi ha una part de la teva família que tu l'has fet invisible, perquè l'han fet invisible i tu has comprat aquesta història sense donar-te en compte. És a dir, hi ha molts de judicis que ens venen determinats també per, de fet, tota la manera de pensar que tenim, tot el mapa de creences que tenim. Aleshores, els mapes de creences i els mapes de judicis que ens anem fent
des de que naixem, per dir d'alguna manera. Després, a mesura que ens anem fent grans, hem d'anar valorant quins són els que ens serveixen i quins són els que ens fan nosa. Com ho sabem? Si fan patir, canvio. Així és de fàcil. És a dir, aquest matí feia coaching amb una noia que és hiperresponsable, que pateix per un piló de coses. Doncs si et fa patir aquesta manera de ser tan responsable i tan complidora i sempre estar pendent de tothom i que tu has de cuidar tothom, fins i tot a la teva mare, doncs de la manera que tu la vols cuidar, doncs aquí hi ha alguna cosa que no va. Perquè quan hi ha sofriment vol dir que aquesta manera de pensar t'està provocant tristesa, ràbia o por. I llavors això en excés genera sofriment. Els pensaments i les creences són molt inconscients, no? Per això hi ha alguna tècnica per descobrir-los i transformar-los? O com ho hem de fer? Una autoobservació constant? I primer ja saps que jo sempre parlo de les emocions, perquè les emocions són el termòmetre. Saps que quan ja em tinc febre, no sé, em trobo malament, em poso el termòmetre i dic, ai, doncs sí, molta febre, no? Però les emocions és igual. Si tu aprens a distingir si això que estàs visquent ara te provoca por, ràbia, tristesa, alegria o amor, ja saps molt. Llavors, com que ho hem complicat tant i li hem donat tants de noms i la gent diu és que sento que no m'estima. No, penses que no t'estima i sents o ràbia o tristesa o por, una d'aquestes tres. Llavors, això ajuda moltíssim a dir, i a detectar l'emoció on la tinc, a quina part del cos la sento, que això també l'hemisferi dret ho detecta. És a dir, dediquem massa energia a fer rotllos des del cap, que si tal, que si qual, que si això me ve. Jo sempre dic que la PNL ha fet molt de bé, però també ha fet molt de mal, perquè les persones que ja eren molt mentals, que li donaven moltes voltes a les coses, que sempre justificaven tot, molt bé, t'has fet aquí un rotllo patatero impressionant, però que tu continues patint. Per tant, aquí hi ha alguna cosa que hauràs de canviar. Per tant, les emocions que te generen a la teva vida quotidiana, a la teva manera de pensar, són el teu termòmetre. És a dir, per exemple, hi ha persones que diuen jo soc molt decidida. Estupendo, molt bé, això te funciona. Sí, però a vegades m'emprenyo i gasto una mala llet. Doncs aquí és on això és el que has de tocar. Perquè això te porta problemes al teu voltant. Deixes rastre amb les teves relacions. Aquí és on... O jo sóc una persona que sempre espero que els altres es defineixin, tendeixo a la submissió, però a mi també m'ha anat molt bé perquè soc molt submís, etc. Molt bé, però hi ha vegades que te sents víctima, te sents que els altres no te tenen en compte, doncs és aquí. Per tant, el sofriment és el gran indicador. Teu i el del teu voltant. Perquè a vegades, per exemple, la gent que gasta molt mala llet, que jo parlava en plata, perquè és el mal humor, la gent que us descriu que té un pronto, doncs ràbia, la gent que té molta ràbia o molt d'enuig, a vegades, si són gent molt temperamental, te diran a mi ja m'ha passat. Oh, no, però tu has deixat un rastre al teu voltant. Aleshores, o gent que sempre es queixa, gent que sempre rontina, gent que tot sempre li va malament, que sempre té històries de passat per retreure i per tornar a reexplicar. Ostres, és que això és molt cansino per la gent que t'envolten. Per tant, la gent que t'envolta també te diuen coses. També serveix. Has titulat en aquesta entrevista Si cuidem les nostres emocions, les emocions ens cuiden a nosaltres, no? Ara ja em sembla que ja has fet com una petita introducció sobre això, però a què et refereixes més exactament amb això? Que hem viscut i vivim d'esquenes a les emocions. De fet, fins i tot amb aquesta pandèmia, el missatge que es continua donant a la premsa és al tanto, que les emocions són una cosa que, te poden aparèixer, si t'apareixen, corre a demanar ajuda perquè van fatal. Aleshores, les emocions són energia, és una energia que tenim les persones i els animals per fer o no fer. La por és energia per parar, la ràbia és energia per anar endavant i fer, la tristesa és energia per acceptar el que s'ha acabat, l'alegria és energia per connectar amb els altres i per riure i per ballar i per connectar, i l'amor és l'energia per construir, és la pau, és la serenitat, és la visió, és la il·lusió, l'entusiasme, la gratitud, la fluïdesa, tot això és amor. I la confiança també és amor.
Per tant, cada una d'aquestes emocions estan en el teu organisme per fer alguna cosa, tenen un sentit, no? Però, esclar, quan no les cuides, quan vius en la inconsciència, quan et penses que et fan nosa, quan te vens ansietat, és que aquella ansietat t'està avisant que fa temps que no te mires el teu cos, fa temps que no te cuides, fa temps que no dorms adequadament, fa temps que no cuides les teves relacions. Aleshores, quan jo deia que l'emoció és el termòmetre, era des d'aquí. Llavors, ser conscient de que, ostres, els divendres estic de molt mal humor. És que estàs cansat, aleshores ja saps què et toca el divendres, no? Donar-te permís, reposar una mica, fer aquest peron, o jo què sé, o fa molts caps de setmana que no repos, ara anem al revés, fa molts caps de setmana que estic a casa, em toca activar-me perquè si no estic trist, tothom, la gent ara diu, amb la pandèmia, tot això diu, ja estan parlant de la fatiga postpandèmica, que això, o pandèmica. A la gent els encanta posar etiquetes negatives i tot, jo tinc fatiga pandèmica. Què és fatiga pandèmica? És tristesa, no? I com s'alimenta la tristesa? No fent res. Per tant, ja saps què et toca. La tristesa t'està avisant que t'has de moure, que has de respirar, que has de sortir a caminar, que has de relacionar-te amb els altres, etc. Per tant, les emocions t'avisen, i quan t'aixeques molts dies cansat i trist, què tens aquí al cap que li estàs donant tantes voltes? Això, hi ha alguna creença aquí que t'està impedint avançar. És a dir, les emocions són un zasca, saps? Per això els nens ara estan contents, ara ploren, ara riuen, ara estan enfadats, és això. Però si jo tinc una emoció molt disparada durant molt de temps, hi ha alguna cosa que no va, m'està avisant el meu cos i la meva ment m'estan avisant que alguna cosa no va. Per tant, per mi són el gran indicador de com estem, el gran indicador de la consciència. Podem parlar d'emocions bones i emocions dolentes? Per mi no, perquè si diguem que només n'hi ha 5, no són dolentes, no m'agraden, que és molt diferent. Però si no tinguéssim por, ja estaríem tots morts. La por és per sobreviure, per protegir-me. Si no tinguéssim ràbia, no tindríem energia, ni tu i jo, per fer aquesta xerrada que estem fent ara. En certa manera és dir, tinc ganes de comunicar, tinc ganes de transmetre, doncs em poso en acció. Per tant, la ràbia no podria haver-hi ni un runner, per exemple. Tots els runners, la gent que corre o que... Això s'utilitza aquesta energia. I la tristesa és per acceptar els processos de dol, per exemple. Ara, quan tu tens por i poses amor, és la confiança. Que la confiança ja sap que hi ha coses que no funcionen, que hi ha coses que potser no aniran, però ja ens en sortirem. Quan tu tens ràbia i poses amor, és la determinació. Vas, dius, jo vull fer això, jo crec que val la pena, jo ho faig des de l'amor, des de la confiança, des de les ganes de fer, m'he de mantenir ferma. I quan tu tens tristesa des de l'amor, és la melancolia. Que és, jo sempre dic que qui pogués menjar aquells talls de pa nocilla, ara no puc fer-ho perquè si no mengés allò no sé què passaria amb la meva cel·lulitis, és impossible. També és la melancolia des d'aquí. Per tant, no hi ha emocions ni bones ni dolentes, sinó que cada una té la seva funció. I n'hi ha que ens agraden més i n'hi ha que no. El que és dolent, entre cometes, és l'excés. Que això és igual que la gent que sempre viu en l'amor superplus, que dic jo, els apassionats, que sempre estan apassionats per tot. On te vas tan apassionat? Estàs gastant un piló d'energia, no? Te cal tant d'entusiasme a les 24 hores del dia com si tot fos tan fantàstic. Què fas? No te cal, pots anar també en flow. Per tant, no és tant l'emoció o les coses bones o dolentes, sinó la intensitat o la dosis que fem de cada cosa. Igual que, com deia abans, de les fortaleses, si ets més aviat sumís, si ets empàtic, si ets assertiu, totes les masses piquen. Jo sempre poso l'exemple dels plats de cuina. Tots els ingredients són bons, però si et passes amb algun, faràs malbé tot el plat. El que has comentat, l'amor seria com l'emoció comodín, no? Que l'hauríem de posar a tot arreu. Sí, per mi sí. De fet, l'amor és la vida. L'amor, i la parlo expressament amb aquesta paraula, perquè hi ha com és un tabú, no? Llavors, però l'amor a les empreses se n'hi diu motivació, sentiment de pertinença, entusiasme, implicació. L'amor, els ioguis és el prana, és el que respirem.
L'amor és la tendresa, la calma, la serenitat, la fluïdesa. Per tant, és una manera de viure la vida i està a tot arreu. Al contrari de l'amor, sempre s'entén que és l'odi, la ràbia, però la por també és manca d'amor. Quan hi ha massa por, no podem estimar. Una mare massa temorosa, massa preocupada perquè el seu fill es faci mal o el seu fill no avanci o tingui problemes, què fa? No deixa estimar, tapa, foga, sobreprotegeix. L'exigència, el voler arribar a tot arreu, el ser primera, el ser perfecta, això també al final apaga l'amor. Per tant, si ho pintes tot d'amor, però si poses massa també després un happy flowers, no? Per això deia que l'amor més ràbia és determinació, cuidadín, no? És aquest equilibri. L'equilibri també és una altra paraula que segurament tu també, no? Jo crec que tot el que jo estic explicant és exactament el mateix que tu recomanes amb les dietes i la cura del cos, no? És l'equilibri, és el combinar elements. Jo crec que tots anem allà mateix, no? I quan tu ens envies els teus mails, està clar que el que ens mostres allà hi ha molt d'amor, no? Sempre hi ha molt d'amor i molta cura. Sempre estem tots allà mateix, però ni diguem paraules diferents, Moltes vegades, en la meva feina, per exemple, moltes vegades darrere d'un abús dels aliments hi ha emocions. Una d'elles és l'estrès, situacions de la nostra vida que ens afecten a la nostra manera de menjar. Una de molt freqüent és l'estrès. Què és l'estrès i com s'hauria de gestionar? L'estrès, aquesta paraula la va definir per primera vegada el 1942 en Celi i va ser una revolució, perquè ell va dir, ei, compte, que no tot està al cap, sinó que realment quan la gent perceben que una situació no la podran afrontar, ja s'activa tot el nostre organisme. I, per tant, a partir d'aquí ve la paraula estrès. Per tant, estrès és por, angoixa i ansietat. És això. O també massa ràbia, que la ràbia també procedeix de la por. Per tant, jo sempre dic que l'estrès és por. I la por què és? És la por a perdre el que tinc ara o a que les coses no siguin com jo he previst. Per tant, a partir d'aquí ja ho tenim tot servit. Per tant, un excés de por, això que sí que ja segurament tu també ho has vist, per això sempre posem aquesta etiqueta de l'estrès perquè va molt bé, que és més pijo, que no pas dir-li a un client, mira, estàs carregat de por. Que si dius estrès, diu, vale, queda més bé. Però sí que sabem que la por, a més, hi ha qui diuen, segons alguns, diuen que el fet de la por és com ens protegim i llavors ens engreixem. És com si ens protegim d'alguna extern. Però jo també diria que és molt més, també hi ha altres indicadors. És a dir, la por respira per la boca. És una de les coses més importants que normalment no es diuen. Els metges diuen que hiperventilem, però dic, bueno, i hiperventilar què vol dir? Això, que tinc la boca oberta. Llavors, per poder, és a dir, la por engoleix la vida, perquè penso que si no engoleixo, si no respiro, si no faig tot això, no arribaré. I llavors només respira fins aquí al pit. Per tant, una de les maneres també psicològiques de viure és em trago la vida. Me la trago, me la trago, me la trago. Per això sempre dic, si vols viure en l'amor, tanca la boca, respira, el nas serveix per filtrar i això també per filtrar el que entra des de fora i des d'aquesta calma després també menjaràs amb més calma. Però sí, la por tendeix a engreixar, però per això, perquè en canvi la ràbia no necessàriament. La ràbia, com que va més a saco, gasta més energia i pot ser que s'aprivin, vull dir que hi ha molts de patrons. No hi ha un patró únic, però fent coaching sí que és molt freqüent que amb el procés de coaching hi hagi un canvi també físic important i d'hàbits. Perquè, el nostre patró de menjar té molt a veure. És a dir, amb el nostre patró de menjar alimentem determinades emocions i determinats patrons emocionals alimenten determinades maneres de menjar, per dir-ho d'una manera. Sí, va tot de la mà. Tot això de la pandèmia també hi ha moltes persones que viuen amb angoixa. Seria el mateix que has explicat ara, l'angoixa? O
Què diries a aquestes persones per poder viure la situació d'una manera més calmada? Aviam, la pandèmia està sent una gran crisi de valor, de replantejaments. Mai de la vida, fent coaching amb el temps que porto, tanta gent m'havia parlat de la por existencial. És a dir, la por existencial, hi ha moltes pors, la gent ve amb moltes pors, la por no arribar, la no ser perfecta, que no m'agradi, no trobar una parella, bla, bla. Però la por existencial a morir-me, jo on te m'aniré i tot això no, la gent vivia tant el dia a dia, tenint tanta feina, anar a vacances i fer màsters i treure títols, però no hi havia temps, no? En canvi, ara sí. O sigui, hi ha hagut un canvi que no es verbalitza massa, però que per tant les persones diuen, hosti, què estic fent aquí, no? Perquè, uau, potser no havíem vist tant l'amor tan a prop i que ens podia tocar qualsevol, no? Que aquesta sensació normalment no la tenim. Però, per altra banda, la Covid ha suposat una parada de molta activitat social, activitat vital. Qui no anava al gimnàs feia anglès, qui no sortia, vacances, etc. Per tant, ha sigut terreny... Primer, hi va haver-hi una sobreactivació, no? Tots, allò, quan estàvem tancats, qui no feia ioga, feia no sé què, es van agotar la farina pels pastissos i gent com vosaltres heu fet molta feina per canviar els hàbits en moltes coses, no? Però sí que és cert que en aquell moment jo crec que tots pensàvem que allò podia ser molt terrible però que duraria poc. Llavors aquest temps de dilatar-se, això de dilatar-se, què fa? Que en un primer moment d'una crisi el que hi ha sempre és molta por, que és el que hi va haver. Però la gent va dir, vinga, va, aplaudim, sortim a aplaudir, no s'aplaudia els metges i infermers, encara que es pensi, aplaudíem, era la vibració aquella de dir, bueno, estem aquí, no estem sols, no? Compartim. Per tant, aquella por va anar agafant forma i llavors des de la premsa ens van fer agafar altres pors, era molt important que agaféssim més por per generar els comportaments i els hàbits que des de salut va semblar que podien anar millor. Per tant, no vam parar fins que vam tenir prou por per anar tots amb mascareta pel carrer. Aquesta és la idea. Per tant, l'estratègia de la por està pendent sempre, tot i que la gent va fent. Llavors hi ha gent que és molt més vulnerable i ha generat pors i les seves obsessions que ja tenia d'altres coses s'han agreujat moltíssim. Els trastorns obsessius compulsius han crescut d'una manera bestial perquè el trastorn obsessiu compulsiu és família de la por, i per tant això ha crescut moltíssim. I després, passat això, va venir potser la ràbia, després cadascú. També cada família, cada entorn, cada professió, tots aquells temes que tu no tenies resolts han patat. Si ja no t'entenies amb la parella, si no sé què, tot allò que estava por ahí, o altres no, perquè avui s'han distanciat de no sé qui, escolta'm tu, estoy en el paraíso, és a dir, han passat coses. I en aquests moments, jo diria que tot i que estem de cares a primavera i comencem a tenir esperances i comencem a veure la llum, hi ha un toc de tristesa, és a dir, estem en un gran procés de dol mundial, on la tristesa és la reina, que és aquest apalancament, que havia arribat a un punt que jo mateixa el diumenge deia, bueno, tu, passo de trucar a ningú, és que ja estic bé sola, és a dir, et vas acomodant a aquesta nova manera de viure. I a més sempre amb l'amenaça que no sortim, perquè si sortim massa ens tornaran a tancar. Llavors, per tant, estem en un moment de moltíssima tristesa, però, per altra banda, per més que molta gent ho negui, som extremadament resilients. Molt. És a dir, tots tenim de trinca, a part d'aquestes 5 emocions que jo parlo sempre, tenim la resiliència. I què és la resiliència? La valentia, la capacitat de transparència, el sentiment de justícia i la tenacitat. Llavors, quan la vida ens posa en una crisi, posem en joc una sèrie de competències, d'emocions i de sentiments i d'habilitats que no sabíem ni que teníem. I això és la resiliència, que és la nostra capacitat per superar adversitats. Nosaltres podem superar aquesta crisi i 10 més. No és per animar ningú que vinguin més crisis, però que el nostre cos energèticament, des de les emocions, està preparat. Llavors, tots tenim moments en què la vida ens ha donat una patacada molt gran. Llavors dius, ostres, en aquell moment, uau, que valenta que he sigut, o que
o quina tenacitat, és que jo em desconec. Sí, és que esclar, normalment per anar a treballar i fer un online tampoc necessites tantes competències ni tanta història. Llavors, el teu cos i la teva ment són savis i només ho despleguen quan ho necessites. Excepte els apassionats i aquests que sempre van amb això disparat i llavors tenen atacs d'estrès i han de venir a fer un massatge amb tu, no? Però, si no, doncs tenim aquestes habilitats. Per tant, en aquests moments és un ball d'emocions i jo estic contentíssima perquè, esclar, les emocions han passat a primer pla i això vol dir més consciència. Quan té més consciència, més capacitat per gestionar-les. T'he sentit dir alguna vegada que no ens permetem ser feliços. És veritat, això? Què vol dir? No ens donem permís, No ens donem permís. A vegades, és a dir, depèn de les creences que tinguem. Hi ha persones que no es permeten ser felices, per exemple, com el coaching que feia aquest dematí, d'una, no era d'ella, sinó que m'ho explicava de la mare, que la mare va quedar viuda fa molts anys i, per tant, no em dono permís. Això és inconscient. Si tu li dius a ella, dirà ara que no, ni hablar. Però no em dono permís més a ser feliç perquè, si no, això no seria lleial a la meva parella, per exemple. O, per exemple, en el victimisme. Les persones víctimes, les persones hiperresponsables. És a dir, hi ha persones, per exemple, que creuen que si aquesta vida no t'esforces no vales per anar i que t'has d'esforçar. Vull dir que hi ha moltes vegades que no legitimem la nostra capacitat per estimar i per fer-nos la vida fàcil, que nosaltres ens la compliquem perquè així sembla que té més mèrit. Sembla absurd, però és així. Moltes vegades ens queixem i ens diuen, però per què t'estàs queixant? I aquesta mirada sempre de mirar lo difícil, el que no funciona, el que no va, el que ens falta. Llavors, cas un dena, com me deia l'altre dia, deia, ostres, és que porto tota la vida lluitant pel futur. I ara estic en el futur i veig que tampoc estic bé. Doncs deu haver alguna cosa que no me va bé a mi. Doncs és això. Perquè sembla que, com me deia una, dius, és que si continuo així potser quedaré gandula, me deia, i rèiem. Per tant, l'exigència, la hiperresponsabilitat, moltes de les creences ens generen un sofriment innecessari. El victimisme, les víctimes... Sí, digues. Digues. No et volia preguntar sobre això, sobre el victimisme i sobre com sortir del victimisme. El victimisme és un patró molt acceptat a la nostra societat i molt legitimat. És a dir, el victimisme és jo no puc ser feliç perquè aquestes persones o aquesta realitat no m'ho permeten. I quan tu sents l'argumentari, dius, ostres, és que és ben veritat, És ben veritat. Aleshores, què passa? Que la víctima està donant l'autoritat o la responsabilitat de la seva felicitat a un altre. I llavors què fa? Comença a demanar. Esclar, és que si els homes no canvien, jo no podré. És que si les empreses no canvien, jo no podré. És que si la meva parella no canvia, jo no podré. És que si la Covid no se'n va, jo no podré. Aleshores, la víctima què fa? Sempre posa el focus en el que li falta i en el que haurien de fer els altres, però mai en el que podria fer ella. Aleshores, per això en Víctor Frank, que és aquest senyor que estava en els camps de concentració i que va dir, bueno, em poden arrebatar la vida, però la meva felicitat no me la poden arrebatar mai, ens connectava amb això, amb aquest concepte de flexibilitat i de proactivitat. És a dir, què estàs fent tu? Què pots fer tu? És a dir, el no victimisme o la proactivitat implica acceptar el que no està a les teves mans. I és veritat que està passant això, però tot i això que està passant, què podries fer tu per fer-t'ho una mica més fàcil? Les víctimes que m'estiguin escoltant ara se diran a si mateixes. La Joana no ho sap perquè si veiés el que jo estic visquent no diria això que dic. I jo li diria, ja ho sé que és molt difícil, però tot i siguin tan difícil, què pots fer tu per viure amb més calma, per viure amb més tranquil·litat? O què pots fer tu? Potser et toca marxar d'on estàs i no estàs disposat a fer-ho i és més fàcil quedar-te on estàs i continuar-te queixant. Però com que no estàs disposat a marxar i a fer l'esforç que això significa, és més fàcil continuar-te queixant del teu jefe, per exemple. Llavors, les víctimes no demanen mai res.
ni ofereixen mai res, sempre es queixen. La característica principal de la queixa és que sempre estan parlant del passat, del que els altres no els han donat, del que els altres no han fet, però mai diu què podria fer ella ni què vol fer ella en el futur. Per tant, no seria positiu, vull dir, no seria... No ens hauríem de queixar per anar bé? O és útil Sí, la una queixa o estona, no? però no gaire. Sí, una mica, no? Una miqueta i prou. No? Ai, avui fa mal temps, però després, vale, i què faràs? No, res, doncs si no pots fer res, doncs no ens facis perdre el temps a tots, que ens desgastes energia, ens estàs connectant amb la tristesa, la ràbia i la por. Digue'm què podem fer per viure doncs, amb això, amb aquest mal temps, amb aquest no sé què. No? Fixa't que aquesta Covid no seria... També ens veiem com funcionem, no? Quan te trobes amb una amiga després de molts de dies, no? Amb mascareta i tota la història. Ei, què fas? Què tal? Quin pal, sí, quin rotllo. Bueno, vale, molt bé, perfecte, no? És que, esclar, si no... No, jo sempre feliç, a veure, tampoc. Però després ja centra't en el que estàs fent, en el que no, i com te va, el que sí funciona. Perquè el temps i l'energia que tu dediquis a parlar del que parlis és l'emoció en la que tu t'estàs connectant. És això, no? A què dediques el teu temps i la teva vida? Clar, si dediques la teva vida a queixar-te, doncs ahí estàs. No quedar-se encallat en la queixa, no? Sí, però queixar-se una mica també està bé, eh? Sobretot, saps que les dones ens ajuntem a les amigues i tal. Doncs jo dic, una mica de jutjar i una mica de queixar-se, una copeta de vi i després ja passem a fase siguiente, alegria i tonteria. Molt bé. Estàs bastant enfocada també, si no m'equivoco, en construir relacions nutritives. Què és una relació nutritiva i com les podem construir? Igual que t'he dit abans, amb les emocions, la relació nutritiva és una relació que et nodreix. I que et nodreix què és? Que me nodreix d'emocions sanes. I quan cal determinació, per exemple, entre un pare i un fill, quan és no, perquè això no te va bé, jo crec que no te va bé, per tant, és que no, també és una relació nutritiva. No són nutritives les que hi ha massa agressivitat, massa tristesa i massa por. On jo no faig això perquè tinc por del que diran les meves companyes, jo no faig això perquè tinc por que la meva mare s'enfadi, jo no faig això perquè, no sé, perquè a la meva parella no li agrada. Aleshores, les relacions nutritives són aquelles en les que hi ha un bon equilibri entre el que donem i rebem. Aleshores, dels pares sempre ens arriba amor incondicional, dels pares i dels avis, amor incondicional, que la seva feina en principi és donar-te perquè tu creixis, avancis i evolucionis i creixis i prosperis, i això és el que els fa feliç, i amb els germans o amb els iguals hi ha d'haver-hi un equilibri. És a dir, jo estic amb tu perquè em compensa i perquè tu m'adones, jo t'adono, no ens donem el mateix, però hi ha equitat, hi ha equilibri. Quan no hi ha aquest equilibri, quan un es posa a sobre de l'altre i comença a imposar o protegir-lo massa o fer-se el més, això a vegades passa al germà gran, comença a protegir l'altre i al final l'envaeix. O, per exemple, una parella, que un es posa sempre de víctima i l'altre sempre... O una parella que un cuida l'altre i que sempre li sembla que si jo no fos o si jo no fes, l'altre no podria. A partir d'aquí passen coses. En algun moment aquest se'n cansa de protegir i en algun moment aquest se'n cansa que sempre l'altre l'estigui menysvalorant. Per tant, les relacions nutritives són aquelles en què hi ha un demanar i oferir fluid. Hi ha un equilibri i el demanar i oferir és a mi m'agradaria. Si me dius que sí, genial. Si me dius que no, ja miraré a veure què faig. No buscaré la vida per un altre costat. Però ni imposo, ni manipulo. Que ho faràs? Si no ho fas, te fotré morros una setmana. Ni em queixo ni rondino. Ai, que no m'adonen, ai, que no tenen. Què vols? Què estàs demanant? Aprèn a demanar. O dono per suposat. Aquests són també... això és... En parelles, per exemple, és terrible, perquè, clar, és que si no fa això vol dir que no m'estima. Carai, ell ho sap, no. Quan faig coaching, és que, esclar, és que s'enfada però no entenc ben bé per què, no? Doncs totes aquestes coses compliquen molt les coses. O persones que sempre estan massa disponibles.
Jo sempre dic que estan de rebaixes, estan sempre outlet, sempre d'oferta. O persones que es fan invisibles, que no ofereixen res, perquè pensen que els altres ho faran millor, que no s'ho mereix. Llavors, de tots aquests desequilibris és on venen els sofriments. I d'una manera o altra, tots en funció de com siguem, hem d'anar aprenent. Potser demanar millor, potser demanar i oferir de diferent manera. Per tant, hi ha terrenys on aquest demanar i oferir s'aprèn, no? La relació que tens amb els pares, tu ja veus els teus pares com ho fan. A 5-6 anys tu ja tens un patró de demanar i oferir integrat, l'has vist amb els teus pares, el que tinguin ells, amb els teus germans, si tens germans, si no, si tens cosins, si tens avis, tot això, aquí és on tu aprens maneres de demanar i maneres d'oferir, que t'han anat servint de diferent manera. I quan siguis adult hauràs de depurar. Perquè si has tingut avis per tots costats i encara no tenies un desig, ja t'ho donaven tot, no? Doncs quan siguis gran hauràs d'aprendre a demanar. Si eres el germà mitjà, que tenies un piló de germans per tots costats i mai ningú te tenia gaire en compte ni deies mai res, doncs potser de gran hauràs d'aprendre a demanar i oferir. Cadascú, en funció d'on estigui, veurà que li costa demanar o li costa oferir, o demana massa o mana massa, o ofereix més el compte, etc. A partir d'aquí és on tots anem aprenent a fer relacions més nutritives. Nutritiu és que ens donem i oferim amb equilibri. I quines serien les claus per generar les converses constructives, que també és un aspecte que treballes? És això, és aquest saber demanar, aquest saber oferir, aquest fixar-te, no? Llavors, hi ha també una cosa molt important, és a dir, cadascú té el seu patró, no? I llavors, bueno, per exemple, si tu ets una persona que no t'agrada mai demanar, però, bueno, com que ja tens una mare molt donadora i tens germans grans que sempre te cuiden, més els avis, no sé què, fins que vagis al col·le. Potser vas al col·le i passes desapercebut, però enganxes una colla d'amigues i d'amiguetes que ja n'hi ha alguna que és una mica marimandona, organitza tot, i per tant tu te quedes ahí, estàs la mar de bé. Ostres, però després potser a l'adolescència comences a tenir problemes perquè no te tenen en compte, o no te truquen, o després a la feina. Llavors dius, vale, doncs ara ha arribat el moment, fins ara tu estaves bé amb el teu patró, però ara estàs entrant en crisi. És a dir, quan les teves relacions no funcionen, és que el patró que tu has estat fent servir durant anys, que t'ha servit i si no te servia apartaves aquelles persones de la teva vida i ja està, t'ha caducat. I per tant hauràs d'aprendre una altra habilitat. Aquesta manera de mirar la vida i de mirar el coaching, tal com jo l'entenc, que és, bueno, cada moment vital té uns aprenentatges, no? Igual que quan tenim fills, aprenem a no dormir a la nit, no? Sembla mentida, no m'hagués pensat mai que podria aguantar nits i nits sense dormir. Doncs esclar que sí, no? Doncs és això. Cada situació, cada relació nova ens nutreix. Llavors, a través de les parelles també aprenem, veiem molt de nosaltres, a través dels fills veiem molt de nosaltres. A la feina és un terreny increïble per poder aprendre a relacionar-me i a canviar els meus patrons relacionals, perquè és un lloc on hi ha moltes peticions i moltes ofertes i, per tant, em veig i me n'adono compte del que me falta. Per tant, aquesta mirada des de l'aprenentatge relacional és potent i esperançador, de dir, vale, doncs jo se'm puc aprendre, home, i tant, com tothom. Només és fer consciència. Pots posar alguns exemples de demanar? Què tenim dret a demanar? O què podríem demanar? És que dret els tenim tot. El que sempre has de tenir clar és que l'altre sempre et pot dir que no. Llavors, a vegades demanem coses, no? Per exemple, li podem demanar a la nostra parella que, jo què sé, que esclar, que posi els coberts al rentaplats de la manera que nosaltres diguem que s'han de posar. I ell ens diu que no. O, no? Llavors dius, bueno, a mi m'agradaria, però aquí hi ha moltes discussions per temes d'aquest tipus organitzatius de la llar, per exemple. Llavors, hi ha gent que pensa que les coses només es poden fer d'una manera determinada. Aquesta és això, és a dir, aquesta tendència a imposar i a manar a la meva manera. Però després hi ha altres, a vegades demanem un canvi en la manera en què l'altre ens tracta, per exemple, que això és molt més potent. És a dir, busco un canvi relacional. Per què? Perquè, hosti, me diu les coses d'una manera
que jo em quedo fatal una setmana, perquè, clar, jo soc molt sensible, perquè jo soc d'aquella família que els avis de tothom em tractaven cotó fluix. I ara he arribat aquí, amb aquesta feina, tinc aquella persona que ha fet 4 bronques i, bueno, munto uns pollos de caldeu i jo me quedo... Aleshores, això és l'estratègia de feedback, que se'n diu. I l'estratègia de feedback què és? És jo puc anar amb aquesta persona i dir-li què me passa a mi quan ell fa. Això és l'assertivitat. És a dir, escolta, tu l'altre dia vas entrar al despatx i vas estar, i vas dir això. I jo, em va saber molt de greu. I a mi, em vaig sentir molt malament. Ja sé que per tu no és, però jo em vaig sentir malament. A mi em va saber greu. I ja està, només t'ho dic perquè ho sàpigues. M'encantaria que no ho fessis, però clar, ja veig que tu ets molt visceral o tal, doncs vale. És a dir, és un feedback. No li estic dient que ell a partir d'ara hauria d'intentar canviar perquè si no faràs la teva susceptibilitat. Ja veus tu que potser tu també ets una mica de cotó fluix. Ja veus que tu potser també n'hauràs d'aprendre, però li dones feedback de com et fa sentir. Llavors, des d'aquesta humilitat, des d'aquell lloc, és quan nosaltres podem relacionar-nos més fàcil, perquè no li estic donant ordres de com hauria de ser, sinó del que m'està passant. Sí? I com hauríem de respondre, per exemple, si algú... És a dir, totes les emocions o tot el que vivim és vàlid? O com hauríem de respondre quan una persona desvalida això, per exemple, expresses com t'has sentit i l'altra persona diu que va, no pot ser, o ho desvalida d'alguna manera o ho nega? És que, saps què passa? Que si tu dius bé, no ho pot negar. És a dir, perquè tu li dius, quan tu vas dir allò, jo ho vaig sentir. Per tant, ell poc ho pot negar el que tu has sentit. Dirà, ostres, doncs em sap greu, no. Aquí està el kit. En canvi, normalment nosaltres què fem? Li anem i diem, tu l'altre dia et vas passar. I vas dir això, vas dir allò, i vas dir allò. I comencem a discutir sobre el que va dir. I no és el que va dir. El que va dir és res, és un 3%. El que tu et va ferir és l'emoció des de la que ho va dir. Per això, jo te proposo és, em vaig sentir. I ell diu, doncs em sap greu que et sentissis així, em sap greu que interpretessis així, perquè jo no ho vaig dir en aquest sentit. Ja. Llavors, per això serveix aquesta conversa, també. Perquè tu després dius, després de parlar amb tu també veig que potser... Però bueno, és a dir, és una conversa que no pretén canviar l'altre. Només li fas de feedback. I legitimes el teu sentiment. Moltes vegades, només de fer aquest procés, de fer això, ja tu també dius, vale, doncs ja... És que ella ha fet el que ha fet. Ara, si, per exemple, te va humiliar o va fer alguna cosa que no, llavors és, l'altre dia vas fer això, a mi em va saber molt de greu, en tot cas, sàpigues que si una altra vegada vens i fas igual, jo no t'escoltaré o agafaré els tastets, m'aixecaré i sortiré de la sala. Però a mi això no m'ho facis més, perquè no t'ho acceptaré. Això és un altre nivell, però jo no l'intento canviar. Només és aquest gest, això, aquesta història. Llavors, la propera vegada que entri d'aquella manera, ja diràs, cuidadín, parlem d'una altra manera després. I si aquesta persona no canvia, de cap manera, doncs potser tu hauràs de prendre una decisió. Com sabem quan hem de tallar una relació o distanciar-nos d'aquesta relació? Sí, jo diria que és la distància. La distància és fonamental. La gent, jo dic, les relacions no es tallen, clac, no es poden tallar perquè els vincles emocionals no es tallen, però en tot cas faig distància. I, per exemple, si és el meu jefe, doncs què faré? Tindré una relació més operativa. Parlarem del que hem de parlar de la feina, jo sempre dic la relació de la verdolera. Tu quan vas a la verdoleria no parles d'intimitats amb la verdolera, però en canvi pots ser molt amable, parles normal, però marques aquest distanciament. És a dir, arriba un moment que dius... És a dir, primer de tot és, si fos ara, aquell dia que va passar allò, què faria jo diferent? I també te'n donaràs compte que potser tu tampoc li vas saber parar els peus, o no vas saber què dir, o no vas... Saps?
perquè si sempre culpes els altres del que passa, és a dir, si tu ja vas marxar d'un lloc, que això passa molt amb coaching, no? És que vaig pagar d'aquella feina, per exemple, perquè em feien moving, molt bé, i va a la següent feina també li fan moving. A veure, aquí hi ha alguna cosa que no quadra. Que sempre, quina casualitat, que sempre vagis a parar amb empreses que fan moving. Per tant, aquí és que tu te situes molt fàcilment de víctima i tendeixes a culpabilitzar de seguida els altres del que fan. I clar, els altres s'enfaden també, no? Per tant, aquí hi ha alguna cosa que també s'hauria de canviar. Per tant, en tot cas, la gent, entre cometes, té dret a enfadar-se, té dret a veure les coses de manera injusta, però ningú té dret a humiliar-te. Per tant, si en un moment determinat tu te sents humiliada, tu dius, jo me vaig sentir humiliada i no m'agrada gens i, per tant, no ho admetré, això. Però quan tu tens la percepció, per exemple, és el teu cap o la teva cap i tens aquesta consciència que tens por de perdre, etc., aquí veuen moltes coses. Però el que he anat veient al llarg del temps fent coaching és que quan afrontem les converses de manera constructiva, l'altre també canvia. L'altre canvia, això segur. I aquest poder a vegades no el veiem, perquè tenim molta por. Si alguna vegada actuem d'una manera que ens fa ens sentim culpables, és bona la culpa o quina funció té o com ens podem lliurar de la culpa? La culpa no és ni bona ni dolenta, com sempre. La culpa és un sentiment que tenim tots els humans que ens serveix per preservar la tribu. És a dir, te sents culpable perquè sents que t'estàs saltant les normes implícites de la tribu. Però en la culpa no hi ha amor. La culpa és que jo em poso tristesa, ràbia i por cap a mi. Llavors, què passa? Que quan l'altre dius, em fa sentir culpable, ell desperta la teva culpabilitat, la tens tu. És un sentiment que tens tu. Llavors, què passa? Que quan l'altre aconsegueix que tu facis coses o tu fas coses senzillament per no sentir-te culpable, no les fas per amor, les fas per treure't aquest sentiment. És a dir, com deia l'altre dia, no? És que vaig a buscar la meva mare els diumenges perquè em sento culpable. Això no és amor. No té res a veure amb l'amor. Per amor què faries? Jo per amor un cop cada 15 dies em faria prou. És que és diferent. O faria altres coses diferents. És a dir, la culpabilitat no crea vincles. Quan les relacions es basen en estic fent això per no sentir-me culpable, no és per amor, és totalment diferent. És perquè si no faig això sento tristesa, ràbia i por a les meves tripes. I per no sentir aquest sentiment a les meves tripes me'l vull treure de sobre i faig això que ni me satisfà, ni m'agrada, ni m'interessa. Llavors, quan una relació de cap, d'amigues, de companyes, del que sigui, es tracta en això, arriba un moment que, clar, també és una relació de poder, no? Això els germans ho fan, no? Els germans quan són petits, si no fas això, doncs... Bé, no sé, és que ara no se m'acut cap exemple, però de fer-te sentir culpable, no? Ahir ho vaig fer jo, i ahir te vaig donar jo, doncs vinga, i ho acabo fent. Però si hi ha algú que sempre, diguem, te demana les coses i sap, des de l'abusador, juga moltes vegades amb això, no? Perquè sap que si no te sents culpable, arriba un moment que això peta. Això no. És a dir, tu has de fer les coses perquè les fas des de l'amor, perquè creus que allò és útil, que allò pot aportar valor, que allò serveix per alguna cosa. Però si només ho estàs fent per no sentir-te culpable, això a la llarga te peta. I després sents molta ràbia per tu i pels altres, també. Se sap per què tens més ràbia del compte després. El culpable també és, a vegades fan, les persones diuen, bueno, doncs, guaita, fem-ho així perquè si passés alguna cosa jo no vull tenir la culpa. Això ho dius des de l'amor o tu dius això? No, ho dius des de la por. Però no pas per aportar cap valor ni res de res. No, a casa els pares diuen, jo no vull pas ser jo qui tingui la culpa de que després tu no sé què, no sé quantos. Estem parlant de culpes. No és això el que es prenen els fills, per exemple. Què opines de l'autoestima? I què podem fer per estimar-nos millor? L'autoestima, en Rojas Marcos, que és un crac, aquest senyor,
n'ha parlat moltíssim de l'autoestima. El que passa és que jo fent coaching l'he anat traient aquesta paraula del coaching i quan la gent me ve i me diu que jo tinc l'autoestima baixa, dic on te la tens? Te la buscarem, veurem tan avall, no? Per què? Perquè la manera en què ha sigut interpretada és autoestima alta o autoestima baixa, però la gent no sap ben bé què vol dir. No és que tinguis l'autoestima baixa, és que estàs trist. No és que tinguis l'autoestima baixa, és que tens moltes pors. No és que tinguis l'autoestima baixa, és que t'enfades molt sovint i després veus que fas el ridícul a vegades perquè has muntat un pollo per res. Llavors, jo prefereixo parlar de les fortaleses, de quina és la teva virtut, de si te veus. La gent que té l'autoestima baixa, que diuen ells, com si fos una cosa baixeta, poca autoestima, és que es miren poc des de les virtuts, miren poc els moments feliços, són poc agraïts amb el seu passat, tenen poca gratitud amb tot el que han viscut, tenen poques il·lusions de futur. Per tant, és tan complicada l'autoestima que prefereixo no barrejar aquesta paraula amb l'amor. És a dir, tinc l'amor baix, seria això. Per què? Perquè tinc tanta tristesa, tanta ràbia, tanta por, que no me queda espai per l'amor. Vale, això vale. Però per això jo amb aquesta paraula soc bastant crítica a la manera d'entendre-la. Per tant, com podríem estimar-nos millor i estimar millor els altres, també? Home, el secret és mirar a tothom des de quina virtut deu tenir. Normalment estem acostumats, no? A més, les iaies dels pobles, jo que tenia, que feia de les que a l'hora de l'estiu estàvem allà fora, es dedicaven a criticar i a buscar defectes d'un i de l'altre i tot el que no anava bé i el que faltava. Els profes, les senyoretes, ens corregeixen els exàmens amb boli vermell. Doncs no, és quan tu t'acostumes a mirar els altres i la vida des del que s'hi va, des del que s'hi funciona, des del que s'hi tens, des del que tu has fet bé. No estic parlant d'autoengany, perquè si tu, ja ho has vist quan hem començat, és a dir, tu saps que la teva parella o la teva mare o el teu pare o les persones que estimes tenen una determinada virtut. I ja saps que això, quan se passen de dosis, té dificultats. Però, ostres, mira-t'ho des de la virtut. Mira-te des del que te dona cada persona que t'envolta, què ha significat per tu i quin talent té. Llavors, jo sempre dic que al tanto, perquè tot el que veus amb els altres tu també ho tens. Si no, no li veuries. Per tant, mira què alimentes cada dia. Perquè si cada dia estàs mirant el que als altres els hi falta, deu ser que amb tu també ets molt autocrítica. I per tant tindràs molta por que els altres et jutgin també, igual com tu jutges i sentencies els altres. Per tant, és la capacitat de mirar-se des de les fortaleses, que això no és fàcil, però i també d'envoltar-te de gent, no des de l'autoengany, sinó que envolta també de gent que te mirin amb bons ulls. Que te miren amb bons ulls vol dir gent que te saben veure, que te miren des del que tu ets i des del que tu ets veuen la teva potencialitat per créixer. I, no vull dir l'autoengany i que els altres no te'ls hagis de mirar, però si hi ha gent que no et veuen i no te valoren, doncs no passa res, no cal tenir una altra mirada i valorar altres coses a la vida. Hi ha espai per tots. És bo marcar-se objectius? Sí. A mi, més que objectius, a mi m'agrada parlar sempre de la paraula reptes, que és més del coaching, i més que de reptes m'agrada parlar de visió, que són 3 nivells diferents. L'objectiu és, m'avui aprimar 2 quilos, o, no sé, vull acabar el màster amb tal. Això són objectius concrets. Els objectius tenen un problema, que després, si no fas les coses com tu havies previst, de la manera que havies previst, ja és un drama. Per tant, hem d'anar més al repte. El repte és, ostres, vull tenir una vida més saludable. És molt diferent d'aprimar-me 2 quilos. Vull tenir una vida més saludable, vull estar més bé, trobar-me millor, ser més lleuger. Llavors, ja ho veurem. I aquí s'inclouen moltes coses. Però, si resulta que, jo què sé, ara ve primavera i quedo amb molts amics i tinc molts de dinars, doncs, també és un bon moment per fer més esport. La qüestió és tenir una vida més saludable. El repte és sempre estem de camí, mai acabo d'arribar. Sempre estic en procés. Vull ser més feliç, vull ser més coses que són per mi difícils, el repte. El repte no és una qualitat que tu ja tens, no, una cosa que per tu, si per exemple tu t'acosta a oferir,
oferir-te, fer-me més visible. Aquest és el meu repte. El com ho faré ja ho veurem. I la visió és el per a què jo estic aquí, aquest món. Quin sentit té el que estic fent? Com m'imagino que... Jo sempre dic, la meva visió és que viurem en un món on la gent serà molt conscient de les seves emocions i les podrà fer servir i les podrà utilitzar al seu favor i hi haurà molt més amor del que hi ha ara. Això és la visió. Quan s'hi arribarà? Mai. Però sempre hi estem de camí. Llavors, a partir d'aquí, aquesta visió hi ha diferents reptes. I potser hi ha temporades que potser el repte ha sigut obrir-me més, perquè jo ja estava bé, no necessitava fer totes aquestes conferències, tota aquesta història, tot això. A veure, no és que a mi m'encanti, ho faig i ja està, però, clar, si vull arribar a la gent he de fer això, i entrar a les xarxes i fer aquestes coses, i això és un repte. I objectius? Potser l'objectiu pot ser aquest any o determinades accions formatives, com per exemple ara fer el de marxa nòrdica i emocions, o fer aquesta xerrada avui amb tu. Això són objectius concrets. Per tant, sí, l'ambició de futur, mirar el futur i il·lusionar-te implica una visió. Llavors, a vegades anem amb la visió de P3, que dic jo, quan sigui gran estudiaré, i diu, vale, doncs ja està, en tinc 30 i he arribat a la meva visió. Bé, doncs potser l'has de revisar i ara n'has de fer una altra de més ambiciosa. De tant en tant tenim crisis i ens preguntem si estem on volíem estar. I pel camí, per tant, cauen coses. Hi ha persones que desapareixen de la nostra vida, s'allunyen, es distancien, perdem coses també, persones que dius, oi, doncs sí, perquè ara resulta que en aquesta nova etapa de la meva vida no ens entendríem pas. I per tant, tot avenç té també pèrdues. I això, per tant, són les crisis que anem passant al llarg de les nostres vides, també. I en aquesta Covid, doncs, estem tenint pèrdues a nivell del món, a la Terra. Estem arribant al final. Et preguntaré un parell de cosetes més. Em sembla que t'he sentit dir també alguna vegada que tenim por a l'èxit. Pot ser? Sí. Sempre es diu la por al fracàs, i la por al fracàs, i la por al fracàs. Que la por al fracàs és la por a equivocar-me. Que després quan a la gent li preguntes i què és per tu equivocar-te? I al final, perquè vaig fent preguntes, és molt llarg el procés, però al final diu, no, doncs equivocar-me és que les coses no siguin com jo he previst. Carai, doncs canvia els plans. A vegades també ens compliquem la vida. Però sempre es parla de la por al fracàs. Jo dic, no, és por a l'èxit. Si t'hi fixes, perquè tu t'hi has trobat, jo també m'hi he trobat, és a vegades quan les coses comencen a anar bé, dius, hosti, si això va bé, què faré jo amb això? Ho sabré portar? Ho sabré fer? Seré capaç? I si resulta, l'èxit l'èxit no és res, és simplement que una cosa que tu te pensaves que seria d'un tamany així, doncs acaba sent d'un tamany aixàs, el que sigui. En el nostre cas, que hi ha molta gent que demanen i que volen els nostres serveis o que hi ha alguna cosa que nosaltres hem dit i que té un impacte bestial, i dius, uau, no sé si ho sabré portar, això. Jo ja estic bé en el meu dia a dia, en la mediocritat, que dic jo. Llavors, fent coaching moltes vegades ho veig. Gent superpotent, supervaluosa, que és com si es boicotegen a si mateixos la possibilitat de fer un salt, perquè és un salt, moltes vegades, sigui un canvi professional o sigui realment d'arribar a molta gent o que aquest producte que estan fent arribi a moltíssims llocs del món, el que sigui. És fer un salt del que sigui. Llavors, a vegades estem més còmodes pensant que jo no valgo, que jo no puc, que els altres sí, però jo no. I aquesta és la zona de confort, perquè des d'aquí no hi ha tant de perill. Parles bastant de l'agraïment, també. En quina mesura ens ajuda a viure agraïts? O com hauríem de fer també per ser més agraïts? L'agraïment és l'amor en passat. És en passat i en present. La gratitud és un sentiment derivat de l'amor.
Doncs quan tu estàs agraïda, no? Agraïda perquè, uau, quin dinar tan bo, o jo què sé, o quin massajito tan bo, o algo que t'han regalat, o una conversa que has tingut amb una persona, o te'n dones compte que ets molt afortunada perquè tens unes amigues fantàstiques, o el lloc on t'estàs visquent, o aquest sol tan meravellós. Què estàs fent? T'estàs connectant amb la tendresa. Però sobretot l'agraïment és el reconeixement, és el tornar a conèixer alguna que ja sabies. Ja ho saps que tens una casa que t'agrada i acollidora, per això la vas fer. Ai, però no t'havies adonat compte. Portaves tants de dies enfadada per no sé què, que no estaves adonant-te en compte, connectant-te, per tant, amb aquest sentiment. Llavors, vivim en una cultura en què la celebració és algo que es fa extraordinari. No? Celebrem el Nadal, celebrem no sé què, els aniversaris, i després hem de fer una gran festa, no? Que, bueno, ja veuràs les mones i els tortells d'aquest ram i de Pasqua i tot això, no? Tot ho celebrem. I ho celebrem per recordar-nos que estem units, que tornem a celebrar un any més i, de fet, quan ens falten persones, no? I celebrem aquests dies, sempre ens en recordem d'aquestes persones, no? I hi ha un sentiment d'enyorança, però també de gratitud perquè han format part de les nostres vides. Però a la vida quotidiana, per tant, celebrem molt poc. No? Celebres la dutxa que t'has fet al dematí? Doncs algun dia sí, però la majoria, pam, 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 i vinga, no? Llavors aquest estar aquí, estar present, i sobretot també el que jo veig molt és molt de sofriment per no valorar tampoc ni agrair el que han fet els nostres pares. O sigui, jutgem molt els nostres pares, jutgem molt els nostres avantpassats, per exemple, mirem molt el que els hi falta, el que no van saber fer, en lloc d'agrair. I per agrair jo sempre recomano que busquis, quan diu, no, jo no me'n recordo gaire dels meus avis o del meu pare, hosti, doncs tampoc ha de ser res espectacular. Aquell moment buscant espàrrecs, aquell moment a la llar de foc, aquell moment allà hi havia molt d'amor, i només de connectar-te amb aquest moment, el teu cos es connecta amb la gratitud. Llavors, què estàs fent? T'estàs fent un xutasso d'amor. Com tu pots fer xutassos d'amor? Agraint el que tens. Enviant un WhatsApp a una persona que t'estimes i dius, t'ho havia dit, res, només dir-te que t'estimo. T'ha dit, què t'ha passat? No, res, mira. Ok, doncs és fàcil, perquè la gratitud és gratis. És fàcil, només depèn de tu. M'havia oblidat una pregunta que et volia preguntar. Com podríem crear una relació de confiança amb els fills? Primer has de confiar en tu mateixa. No es pot donar als altres el que no et dones a tu mateixa. Però quan tu confies en tu, què vol dir que confies en tu? Vol dir que saps quines són les teves fortaleses, saps amb qui comptes, saps que hi ha vegades que ho has sabut fer molt bé i saps que hi ha vegades que ho has fet, però més que fatal. Increïble, que sembla mentida que fossis tu. I des d'aquí no saps ben bé què passarà en el futur. Però, amb aquests recursos ja, d'una manera o altra, ja te'n sortiràs. Quan tu te veus a tu així, és quan tu li pots donar també això al teu fill. La gent sempre em diu, jo el meu fill com ho puc fer per jo? No, és que ve de tu. Quan el teu fill cau, que a vegades ens espantem, i tu et poses histèrica, que ens posat histèriques, què li estàs transmetent? Que allò que li ha passat és terrible. Ets tu que estàs histèrica. Llavors, el mateix des de la confiança, des de la calma, que és el que fem, aquest ritual. Quan un neu cau, que l'agafem i diem, ja està. Llavors la bufem i fem aquests rituals. Veus, ja està tot. Què és el que li treu el mal? La teva confiança, perquè ja em diràs, si bufant allò se'n va. És la teva confiança. Aleshores, el fet que ell veu que tu estàs tranquil·la, allò fa que... Perquè què plora, de mal o del susto? Plora de mal o de por? De por. I què fa la mare? Li dona confiança. Per tant, a mesura que els fills es van fent grans, i que fan allò, i que no sé què, i que juguen a la Play, i que fan el que no han de fer, i que no sé què... estic enfadada, no m'agrada, crec que hauries d'estudiar més, no ho estàs fent bé, però ja saps que tu ets espavilat, i per tant, ja faràs. És que he catejat. Se siente, ja ho sabies.
més des de la confiança. Però moltes vegades amb els nostres fills hi ha més por que confiança. I tot el sistema, a vegades també moltes etiquetes i moltes, i de seguida correm, tinc un fill que no rendeix i que tal. Bueno, és que esclar, si el teu fill és una persona molt moguda i necessita activitat, doncs difícilment a classe tindrà bon rendiment, però el teu fill no té cap problema, és que té un altre talent. Llavors, aquí ja aniríem entrant en una altra història, però la confiança és fonamental. És el millor regal que li pots donar als teus fills, la confiança. Perquè ningú més a la vida els hi podrà donar aquesta confiança que tu tens de dir, bueno, ja te'n sortiràs, ja el faràs. I jo seré aquí per acompanyar-te d'una manera o altra, però des d'aquí, no des de davant i tapant i protegint i posant barreres, perquè no ningú te faci mal, sinó que estic aquí per acompanyar-te. I per últim tinc una pregunta filosòfica que m'ha fet un client. Diu, davant de les nostres incerteses, el psicòleg té certeses? Per mi la certesa no existeix. No, ni la certesa ni... O sigui, la incertesa ve de la certesa, però la certesa quina tens. Per tant, els psicòlegs, la nostra funció, des del meu punt de vista, és donar amor. Que tu te donguis amor a tu i amb aquest amor i aquesta confiança que tu tens en tu puguis anar fent i anar-te adaptant a les adversitats que la vida et vagi posant. Te les puguis mirar sense dramatitzar i acceptant que sí, que vivim en un món incert. Però, bueno, des d'aquí anar visquent. Per tant, jo diria que almenys la meva manera d'entendre, la meva manera de fer coach o la meva manera de fer de psicòleg és buidem les incerteses que t'estàs fotent aquí que veuries de coses que no t'aporten cap valor. I les reals incerteses són, no cal que hi donguis més voltes, que per això te deia, doncs mira, la por existencial, doncs mira, aquesta no te la pot resoldre ningú. Però, en canvi, hi ha coses que tu, amb un xic de confiança i amb un xic que et posessis en acció o que tinguessis una conversa amb algú constructiva, podries canviar la teva vida. Per tant, ens centrem en el que sí està al teu abast i t'ampliem la mirada perquè tu vegis el poder que tens per canviar la teva vida. Aquesta és la manera en què jo ho veig. Perfecte. Doncs, si et sembla, ho deixem aquí. No sé si vols comentar alguna cosa més per acabar. Doncs, no sé, moltes gràcies, Alba, per donar-me aquest petit espai i, bueno, només dir que estem en un moment convuls, però és un moment on jo crec que hi haurà o hi està haient la gran explosió de totes les persones que ens havíem estat preparant durant anys per oferir més salut, més calma, més equilibri, més benestar a les persones. I, per tant, comencem una altra era en la que estar bé no és un privilegi d'uns quants, sinó que de 1000 maneres diferents podem arribar a moltíssima gent perquè entenguin que hi ha moltes maneres de generar-te benestar i que aquest benestar és responsabilitat de cadascú. Que jo crec que és el missatge que tant tu com jo estem donant cada dia. És a dir, nosaltres et podem acompanyar, te podem dir com, però tu t'has de responsabilitzar de la teva vida. El que no pots fer és cada vegada que t'angoixes, cada vegada que desequilibres, córrer com un pollo sin cabeza, donem un ansiolític, donem un rebel. Això no pot ser. Llavors, estem en un moment molt important i des del 2000 que va néixer la psicologia positiva, que era aquesta mirada d'arribar a tothom, ja no era només des de la patologia, per tant, també contenta que tu també estiguis en aquest camí i tenim des de diferents llocs, però totes anem allà mateix. I dic totes perquè són moltes dones també. I aquí les dones tenim un gran poder perquè tradicionalment ens agrada cuidar, és un valor que tenim i que podem posar a la societat. Molt bé. Doncs moltes gràcies per aquesta entrevista. Ha sigut molt interessant. Gràcies, Alba. Fins una altra. Fins una altra.